Hola, em dic Aina, tinc 31 anys. Hola, sóc Toni Coll, tinc 55 anys, sóc fotògraf. De professió, jo crec que sóc d'aquella generació en la que quan ens pregunten què som ens costa de respondre, perquè he sigut cambrera, recepcionista, he tingut moltíssimes feines. Vaig néixer al barri gòtic de Barcelona, ara estic visquent al Poble Nou, després d'haver passat uns quants anys per l'Eixample. Soc gracienca de tota la vida. Quan em vaig emancipar me'n vaig anar al barri de Sants, barri del que em sento d'alguna manera sencenca per adopció, i actualment visc a la Ribera, Ciutat Vella. Jo vaig començar amb política, sobretot fent activisme estudiantil a l'institut, influenciat per diferents col·lectius d'estudiantils. Vinc de família suquera, però jo em vaig començar a socialitzar especialment en l'entorn de l'antiglobalització. Va ser allà on vaig conèixer la gent de joves d'Esquerra Verda i on em vaig acabar ficant, per tant, a la política. I vaig decidir entrar en el SUC l'any 81 per tal d'ordenar una mica la meva militància política. En els darrers 10 anys he estat en el sindicalisme de classe i nacional. Actualment soc diputada per En Comú Podem al Congrés dels Diputats de Madrid i ara em presento a ser coordinadora per Barcelona. En aquests moments m'he entabanat o m'he deixat entabanar per tal de presentar-me com a coordinador d'iniciativa a Barcelona i a veure com va. Jo la veritat és que em sento molt còmode amb la situació aquesta de suma, de el que significa la confluència. La meva tradició que ve del SUC, un partit que ja va néixer sumant i que després s'ha anat transformant. I tant. Jo crec que venim d'una tradició magnífica de persones que eren conscients que veníem de lluny per anar molt més lluny encara, com la Lali, com l'Eugeni, persones com el Ricard Gomà o com la pròpia Imma Mayol. De fet, en aquests moments a l'Ajuntament estem bevent de moltes de les polítiques que ells van iniciar en el seu moment. A més, jo crec que el que hem fet és allò que tantes vegades ens havien demanat, que era bàsicament que anéssim junts els homes i dones d'esquerres i que confluíssim per fi en una única llista. Quan penso en la nostra coordinació, en la nostra proposta, no deixa de ser una confluència també, no? Nosaltres venim de tradicions, d'una tradició política semblant, però sí de llocs diferents, de vivències molt diverses. Sí, totalment. Jo crec que, de fet, tu i jo som molt complementaris. Ho som en termes d'edat, ho som en termes de gènere, ho som en termes de tradició i fins i tot en termes de l'ocupació que portem a dia d'avui, no? I, per tant, quantes més persones siguem capaces de dur a terme la direcció d'aquesta organització, doncs millor funcionarà tot plegat. Esperem que sigui així, no? I tant. Ara fa cosa d'un any i mig, la població de Barcelona més desafavorida i més castigada per la crisi va decidir que Barcelona en Comú era una eina útil. No podem desaprofitar aquesta oportunitat de que hem d'aplicar polítiques transformadores i de que la gent ho visqui així. Jo crec que un dels grans encerts que hem tingut és el fet d'entendre que Barcelona és molt més que un exemple municipal. Barcelona és subjecte polític i, de fet, els grans canvis que s'han produït com a país han començat aquí, en aquesta ciutat. I jo crec que aquest és el gran repte que tenim per endavant, passar el canvi ja cap a Catalunya, cap a lo general, no? Tenim feina. I tant. I tant. Toni del futur, de quan haguem acabat aquesta etapa, espero que mantinguis la mateixa il·lusió que jo tinc ara, al començar-la, i ja posats a demanar, també espero que hagis après a estar a l'altre costat d'una càmera, com jo estic ara. Què li diria a l'Aina d'aquí 4 anys? Doncs suposo que molta força, que no oblidis mai d'on vens i que no permetis mai que l'administració et robi l'ànima.